El projecte a l'aula ens ha servit, a mi com a vetlladora, m'ha servit per conèixer els nens, per tenir una perspectiva més àmplia del que és educació i com resoldre conflictes, perquè també és una manera d'educar, i m'ha ajudat molt sobretot a conèixer una eina molt bonica com és la mediació i poder-la dur a terme a l'aula. Ha estat molt significatiu poder fer aquestes sessions amb ells, bàsicament perquè en el dia a dia no els coneixes tan profundament. I aquestes sessions et donen l'oportunitat de parar i d'escoltar els nens, el que pensen, les seves opinions i els seus sentiments. Nosaltres no ens centrem tant en el que està passant, en el fet, sinó que ens intentem centrar més en quines són les emocions que hi ha darrere d'allò i quines són les necessitats que els nens estan tenint per actuar d'una forma o d'una altra. D'alguna forma, quan nosaltres entrem en un conflicte, se'ns barreja una miqueta el que pensem i el que veiem, i des d'aquí comencem a construir. I aleshores, una cosa és el que jo veig, objectivament parlant, i els fets, que en el que hauríem d'estar, com si diguéssim, tots d'acord quan els plantegem. I després estan els pensaments. Els pensaments són allò que construïm en base a les nostres creences, a la nostra edat, al nostre gènere, a la nostra forma de si soc docent des de fa 30 anys o si porto 2 mesos treballant amb nanos. O sigui, des d'aquí jo construeixo. Aquest projecte al mestre li aporta una manera de fer nova, que jo crec que a vegades es fa o es fa mitges, però la podem utilitzar a diari i és un recurs molt bo. La reflexió que fas a nivell, en principi, personal, de les actuacions que fas amb nens, com enfoques quan tens un conflicte amb els nens, i també intentant buscar un canvi de mirada, fer una altra mirada per enfocar la resolució de conflictes, sobretot, o per millorar les relacions entre els nens i les nenes de l'escola. Les metodologies que ens han explicat al claustre, per exemple, la comunicació no violenta o la mediació o la roda restaurativa, són tècniques que m'han agradat molt, que utilitzaré a l'aula segur. El que més me'n recordo, i això vol dir alguna cosa, són la dels cercles restauratius. Però la gràcia potser és veure com funciona, com intentem connectar amb l'altra banda i com connectem amb nosaltres mateixos. Per tant, jo us demano que si em podeu explicar alguna situació que hagueu viscut vosaltres a l'aula i que hagueu dit, ostres, m'agradaria haver-ho gestionat potser diferent. El fet que el projecte de diàleg a l'aula tingui unes pràctiques de taller amb els alumnes i, per altra banda, unes pràctiques amb tot el claustre i amb tots els professionals que intervenen amb els nens i nenes, és molt positiu perquè tot el claustre és conscient d'aquests tallers i, a més, li ajuda a reflexionar de forma conjunta, fent una cohesió de grup com a professionals que intervenen en l'alumnat del centre. A mi em va agradar un aspecte i és que aquella mateixa sessió que vam fer amb el professorat, la següent sessió la vam fer a l'aula i vaig poder veure l'enfoc de la mateixa sessió amb els adults i amb els nens a la classe, que és similar i molt diferent. A l'inici de totes les dinàmiques, i també a vegades al final, ens feien pensar en alguna cosa positiva a nivell del claustre, a nivell personal com a docent, i anàvem dient, tots plegats enrotllant una paraula que resumia la nostra pràctica docent, com ens sentíem a l'aula, i entre tots traiem paraules interessants que ens feien reflexionar i remoure una miqueta el que a vegades tens a dins, que és important, no? No hi ha manera que fem silenci a veure com ho podem arreglar, jo sí que els dic. Home, no dic ràbia, no dic... Procuro que l'adjectiu que utilitzi no sigui o estic trista, o mira, avui estic molt contenta perquè tot funciona molt. I els sentiments, en el fons, el que volen, o quan aquí us treballem, el que volen és parlar des d'allò. Perquè el llenguatge que ens connecta amb les persones és quan jo parlo de com em sento jo. Si jo et dic, quan tu te'n vas, em sento trista, no és el mateix que et dic, em sento abandonada.
em sento abandonada, trasllada tota la culpa cap allà i per tant tu aquí muntes barrera contra mi. En canvi, un llenguatge que ens connecta és un llenguatge en el que jo el que busco és que d'alguna forma entenguis com estic jo. La sessió d'avui que hem fet això de la comunicació no violenta a mi m'ha sorprès així d'entrada molt quan la Montse ens deia que el primer que havíem de parlar és de com ens sentim nosaltres, quan habitualment el que fem és sempre preguntar als nens com t'has sentit, com te sentes, com estàs. Posar-me jo en primer lloc me costava com una mica d'entendre que com podria ser que això me donés recursos. I després quan s'ha anat desenvolupant he vist que clar, és com ha de ser. Primer a veure com em sento jo i què penso del que ha passat i després ja vaig a mirar a veure com s'ha sentit l'altre. I és veritat que a vegades demanem molt que els nens ens expliquin, que s'obrin i a vegades justament ens falta, nosaltres com a professors també, moltes vegades dir com ens sentim, què és el que ens passa, perquè tots som persones. És una manera de donar exemple i que ells imitin el que fem nosaltres i acabin fent-ho igual. Clar, jo el que he interpretat és que una vegada ho reflexiones i vas a dins, el que estava buscant era que se sentissin ells com una mica malament pel que havia passat, perquè la propera vegada sigui, ui, no em vull sentir trist o decebre amb una persona, per tant haig de canviar aquest comportament. Un nen que d'alguna forma té un comportament que no ens agrada moltes vegades, perquè crida, perquè s'enfada, perquè s'emprenya, en realitat està cobrint unes necessitats, però la seva estratègia potser no és la més adient. I la seva necessitat és, ei, estic aquí, mireu-me. I la meva estratègia és, faig patades, em queixo, m'enfado. Aleshores, el que podem fer nosaltres com a adults és ajudar-lo, com a adults i com a nens, en molts casos, ajudar-lo a buscar quina altra estratègia podia també ajudar-lo a cobrir aquesta necessitat. Què m'emporto del projecte? La valoració del projecte Diàleg a l'aula que en fem a l'escola, tot el claustre és molt positiva. Nosaltres creiem en que dona pautes i recursos als alumnes a resoldre de forma restaurativa, que es diu, és a dir, de forma positiva, els conflictes que hi han de ser i que hi són dins de l'aula i en els moments de lleure de l'escola. Fer aquestes sessions de mediació escolar m'ha portat, a part de tot el que he explicat abans, fer unes valoracions diferents de les que feia fins ara. Fins ara les notes només escrivia comentaris basats en la part més acadèmica i el saber estar a classe, però ara, arrel d'això, he pogut valorar més personalment els nens, a nivell de la coneixença més profunda que m'ha donat aquestes sessions i que s'ha pogut anar veient. Jo crec que aquestes pràctiques s'haurien de fer extensibles en les escoles, a totes les escoles en general, perquè tot grup social té conflictes i és una manera de resoldre'ls millor que d'altres maneres, no? I llavors jo crec que és una bona pràctica. Les dinàmiques que s'han fet a la classe, com els nens les fan seves i com s'obren i participen. Poques vegades parlem del que sentim i de com ens trobem i quan ens ha passat alguna cosa amb alguna família, amb algun nen, què penso jo, com estic. I avui he vist que la gent ho explicava amb molta naturalitat i que ha fet com molta cohesió de grup, que tots ens sentien molt identificats amb el que estava dient l'altre. I no en tenim gaires moments nosaltres per parlar de nosaltres. Jo penso que si nosaltres també hem de gestionar les nostres emocions, que són molt importants perquè les tinguem controlades o les tinguem reflexionades per treballar-les amb els nens, i no en tenim gaires ocasions per fer-ho. Sobretot és la mirada i l'escolta cap a l'altre d'una manera diferent. Molt més centrada en una escolta activa, què m'està demanant l'altre, com es deu sentir, què li està portant per moure's així, per estar d'aquesta manera, i no prendre's les relacions tan personals, m'ataca, no m'ataca, no? I això és una cosa que hem d'anar treballant des dels petits fins als grans, perquè és una manera de relacionar-nos
des del respecte, des de l'amor, no? Des del carinyo, des d'una mirada amable, no? És una mirada de que tothom pot expressar amb llibertat, sempre des del respecte, no? I això per mi és cap allà on volem anar i construir la nostra escola i la societat. I també es nota mitjançant aquesta manera, aquesta aposta de parlar dels sentiments i de les emocions, és una aposta de la connexió. Connectes més amb l'alumnat, i no només amb l'alumnat, amb els mestres, com a persona, com a ésser total, com a ésser humà.